Avui us explicaré un conte que està darrere meu. Que es diu 5 minuts més. El temps. Quina cosa més curiosa. El pare sempre em parla, però jo crec que sé més coses que ell. Per això al matí jo sóc l'encarregat de dir és l'hora de llevar-se i el pare sempre em demana 5 minuts més. 5 minuts més són molts. Mira, hem pogut preparar l'esmorzar. El pare sempre diu no tenim temps. Quina bestiesa. Sempre hi ha temps. Passar els bassals, jugar, per observar els ocells. El pare es pensa que una hora és molt de temps, però no és veritat. I quan el pare diu és hora de marxar, sempre s'equivoca. Jo sempre sé quina hora és. Ara és hora d'anar corrents a natació. Ho veus, jo sé més coses al temps que el pare. Quan el pare diu és la meva hora de pensar, l'hora de pensar és silenciosa. Ara veureu què faran l'hora de pensar. La seva hora de pensar és super sorollosa. Sempre diu el pare. El temps passa molt de pressa, però no és veritat. També pot passar molt a poc. Quan esperem que creixi una planteta al temps, té una cosa més curiosa. El pare sempre parla, però la nit haurà de que s'encarregui de hora de conte! No sé per què, però a l'hora del conte no se li dona gens malament. Jo sempre li demano 5 minuts més, perquè sé que 5 minuts més són molts. Un munt de temps amb el meu pare. Quin gos, quin gat, aquest conte ja s'ha acabat. Fet quin gos, quin gat, ens veiem ben aviat. Aquest conte de les guineus us agrada, no?